L'Ajuntament de Tarragona ja sap com gastarà els 1,4 milions d'euros que van quedar pendents d'adjudicar provinents del romanent de la tresoreria del 2023. La gran beneficiada serà l'empresa municipal de transports. Al ple d'aquest dimecres, el govern portarà a aprovació un modificatiu de crèdit que vol dotar amb 1,8 milions d'euros a l'empresa de transports per tal d'adquirir 6 nous busos híbrids. 830.000 d'aquests euros provindran del romanent del pressupost general, mentre que el milió restant sortirà del romanent dels organismes autònoms municipals, com els patronats de turisme i esports o l'Institut Municipal de Serveis Socials. Especialment rellevant és la partida que surt d'aquest darrer, ja que arriba al 500.000 d'euros. De la resta del romanent, 350.000 també seran per la EMT, en aquest cas per a compensar la subvenció del 20% del preu del bitllet que encara porta el consistori juntament amb la que va arribar del govern central. El ple també estarà marcat pel nou intent del Partit Popular de debatre al voltant de la capitalitat de Tarragona respecte a la futura àrea metropolitana. Aquesta vegada sí, i al contrari del mes passat, quan no va ser admesa d'urgència. La formació reclamarà al ple que aquest es manifesti en defensa d'aquesta capitalitat. Des de la formació, però, estan a l'espera de saber quina serà la posició de la resta de grups, ja que creuen que ara fa un mes no hi va haver coherència de criteri per part d'alguns grups. Bé, el que ens va sorprendre va ser que hi van haver-hi canvis, no? Que just quan nosaltres vam fer les declaracions amb vosaltres, van haver-hi grups que van fer uns posicionaments molt aferrissats amb una o una altra posició i que després els van canviar just a l'endemà, no? Però després, a l'hora de la veritat, cap d'ells va votar el que era la urgència. Per tant, no sabem com pot anar, per això deia que et veurem demà a la Junta de Portaveus, o si, a vegades, com passa en moltes mocions, s'espera el mateix plenari per desvetllar la posició de cada un dels grups. Un ple que també debatrà altres mocions, com la presentada per l'Associació de Veïns de Parc Riu Clar i assumida per Esquerra i els Comuns, en què reivindica la protecció i millora del poblat dels Mongons.